Hola! Hola, Lam, que ens toca fer-ho! En Lam va cada 15 dies a la perruqueria, però a més a una de molt especial, que té un petit balneari especialment pensat per a gossos. No hi falta la música, la llum de les espelmes, els olis essencials i un massatge relaxant en un bany que es converteix en una sessió de benestar i de salut canina. Vaig decidir obrir la perruqueria amb treball en positiu, que diem, sense estrès, sense corda, sense morrions, sense crits, sense subjectar el gos, i també fer a l'espa perquè també és una ajuda molt important per la pell, pel cabell. Es pensa que banyar el gos o fer-li un spa és una cosa com un luxe i realment és salut. Millora la circulació sanguínia, preveu una miqueta d'infeccions cutànies. Trobo que pot estimular el gos també, la música, i relaxar-lo perquè a vegades no els agrada l'aigua. Trobo que està molt bé. Bueno, para estar dentro de casa lo mejor son camisetas o sudaderas porque ergonómicamente pues están mucho más cómodas. En aquesta sastreria del Raval, els gossos són els protagonistes. La Virgínia i la seva filla busquen roba per a la Lua, una gosseta a la que fins ara vestien amb mitjons reaprofitats o mànigues de jersei. Este perrito es muy pequeñito y tiene muy poco pelo, entonces sufre frío permanente, invierno y verano. Necesitamos un abriguito y como si fuera un interior también para el verano. Y en las tiendas no hay cosas pequeñitas para perros delgados. Y dijimos, tiene que haber algún lugar donde vendan esto, que alguien lo fabrique. Y por fin lo encontramos. I és que l'objectiu va més enllà del purament estètic. Segons asseguren, els gossos urbans tenen altres necessitats que la roba ajuda a cobrir. Lo entendemos como una pieza básica de higiene en perros urbanos. Si sales a la calle con tu perro y lleva una camiseta, toda la suciedad que puede recoger de la calle va a ir en la camiseta. Si se la retiras dentro de tu casa, tu perro estará más limpio. Es como las zapatillas de ir por calle. Cuando llegas a casa, no te las coges y te las montas en el sofá y las abrazas. En els seus dissenys prioritzen la comoditat de l'animal i molt especialment que la seva pell estigui en contacte amb materials nobles. No hi falten els abrics, els impermeables per a la pluja o les dessuadures amb caputxa. Tot el millor per als més consentits de la casa.